Soc Cristina Soler I soc la directora del Museu de la Moto de Barcelona. Tenim una exposició dedicada a la història de les marques catalanes. Hi ha 70 models des del 1905 fins al 2010 que recullen doncs, tota aquesta història de les marques fetes aquí. Però la idea és mantenir sempre una part permanent de moto catalana I anar muntant exposicions temporals periòdicament. Sota el paraigua és d'una fundació privada que porta el nom de Mario Soler, que Mario Soler era el meu avi I ell va ser qui, com a afició, va començar a restaurar al llarg de la seva vida un munt de motos. Quan va morir doncs, va deixar una col·lecció important I aleshores vam decidir obrir primer a Bassella, que era el poble on ell vivia, I després d'aquests 10 anys de gestió amb aquest museu doncs, hem fet el pas de venir a Barcelona. Barcelona és la ciutat amb més motos per habitant d'Europa I creiem doncs, que necessitava un museu dedicat específicament a aquest vehicle. Soc la tercera generació no, ja, que treballava amb aquest tema. El meu pare corria, el meu germà corria, la meva família després ens hem dedicat sempre també a organització d'esdeveniments competitius vinculats amb la moto I sempre he viscut rodejada de motos. A principi del segle XX la moto era una cosa completament elitista. Aquí pràcticament no hi havia tradició, molt poca gent tenia accés a aquest tipus de vehicles. Aleshores, la primera moto va aparèixer l'any 1905, que era d'una manera completament artesanal. El senyor Villalbí va fer 5 exemplars d'una moto que va trigar 2 anys a fer aquesta moto. I aleshores doncs, van haver de passar 20 anys fins al 1921 I 1925, on van començar a aparèixer algunes marques, però sempre doncs, parlant d'una manera completament artesanal I unes tirades molt curtes. Bàsicament hi havia molt poca cosa I tot era Barcelona capital. Després trobem la Fuster, la Salvador, la Simó. La Simó va ser la primera marca que es va patentar al Ministeri d'Indústria com a marca de moto. La Pàtria feta a Badalona. Això va ser just després de la Guerra Civil, com que el país estava completament destrossat, doncs la moto es va convertir en el principal vehicle utilitari, era la manera més barata I més fàcil doncs, de donar mobilitat al país. Però aleshores, als 60, amb l'aparició dels 600, que va passar a ocupar aquest lloc, no? La gent ja tenia més poder adquisitiu, podia comprar el cotxe, I a part el cotxe doncs, podia transportar tota la família I per tant va passar a ocupar el lloc que fins aleshores tenia la moto I va ser el culpable que pràcticament totes aquestes marques desapareixessin. A partir de la dècada dels 60 I 70 hi van haver unes quantes marques com Bultaco, Montesa, OSSA, Derbi, que van superar aquesta crisi dels 600. Que van començar a dedicar-se a la moto com a oci, la moto de muntanya, I que van ser indústries molt potents, que van exportar tot el món I van donar renom internacional a la moto catalana. Actualment, l'única marca que continua amb capital 100% català I que manté la producció doncs, des de l'època de postguerra és Rieju, que té fàbrica Figueres. I a part d'aquesta, doncs, bé, Gas continua també amb capital estranger, però continua produint aquí. Fàbriques ja no hi ha més, hi ha petits intents, doncs, alguna marca de moto elèctrica que comença a aparèixer. O sigui, sí, des del 2010, que havia desaparegut, està tornant a fabricar, però pràcticament doncs, ja no queda res.